Doncs, donada la pandèmia, aquest any les proves físiques les fem aquí a Catalunya. Estem fent a Sabadell tota la part física, després a Granollers farem la part tècnica, la part d'examen, de reglament, de vídeos, d'anglès. Això altres anys es feia centralitzat a Madrid, però donat el cas com estem amb aquest any, igual que es va fer l'any passat, doncs aquí tenim un representant del Comitè Balear que està donant doncs validesa a les proves, igual que nosaltres tenim a l'Anxon Uzcudun a Mallorca també donant validesa a les seves. I en el fons jo crec que això és bo pels àrbits, estalviar un viatge, tenir l'atenció d'estar a Madrid amb molts companys que no coneixen de res, en un hotel. Jo crec que aquí a Catalunya és molt més senzill per ells. I les proves, el que són les físiques, doncs els àrbitres, tant els que intenten pujar com assistents a segona A o a la Lliga Iberdrola, o els assistents i els de futbol platja, són dos tipus de proves, bàsicament, velocitat i resistència. Són una sèrie d'esprints i després una prova específica que es diu l'ariet o es diu el yo-yo, que és molt semblant al que fa un àrbit durant un partit. O sigui, prova de resistència i prova de velocitat. I estem molt contents del nivell arbitral que tenim aquí a Catalunya. La veritat és que tant els nois com les noies s'esforcen durant tota la temporada, es preparen, després només són uns pocs els que poden optar a l'ascens, però estem molt contents i molt satisfets de la feina que fan durant tota una temporada. I més una temporada tan estranya com aquesta, que encara ha sigut més difícil doncs, poder entrenar, poder-se preparar, haver de fer classes telemàtiques, a lo que no estàvem, una cosa que no estàvem habituats. Jo crec que tenen molt de mèrit i tant de bo tinguem molta sort a aquest final de temporada. Valoro positivament que fem les proves aquí a Catalunya. Al final estem en una situació de pandèmia i ens hem d'adaptar a les circumstàncies i estem preparats per fer-ho a qualsevol lloc. Crec que el Comitè Tècnic d'Àrbitres Català té un molt bon nivell, sempre ho hem demostrat al llarg de les temporades, sent un dels comitès amb més ascensos i amb més àrbitres als partits de play-off. Per tant, estem molt confiats de que ho farem molt bé i ho tirarem endavant. Valoro molt positivament el fet de fer les proves físiques aquí, perquè estem acostumats a aquest clima, perquè som menys gent, menys desplaçaments i estem bastant més tranquils, i considero que l'equip català d'àrbitres estem en plena forma física, estem molt preparats.